La meva exposició senyeix, no, el que és el tràmit de sol·licitud. La veritat és que considero a priori que molts dels que esteu aquí doncs no sabeu com sol·licitar, no, perquè cada any us exposeu a tot el tràmit de sol·licitud del conjunt de recursos econòmics, tècnics i materials del catàleg. Doncs, clar, seria, no, un pèl ofensiu en aquest sentit, però és per això, doncs, que amb l'ànim de contextualitzar el sentit de la incorporació al catàleg de serveis 2018 de l'assistència tècnica que implica set DIVA, doncs simplement contextualitzaré una mica més el que és el pla xarxa de governs locals i la inclusió d'aquest recurs. I és per això que, tot i que ara ja estem al final, no, del mandat, no, com sabeu, ara mateix està vigent el pla xarxa de governs locals 2016-2019, si bé amb la gestió d'alguns recursos s'encavalca amb la gestió encara de recursos de la xarxa de governs locals 12-15, no? Perquè, com sabeu, quelcom quotidià al pla xarxa també són les pròrrogues, no? Que seria la Diputació de Barcelona sense una institució en extinció, bueno, sempre està extingint-se, no? Sempre us diem, no, aquesta serà la darrera, però ja sabeu, no, que potser no tant els recursos tècnics, però sí que els recursos econòmics patim de vegades una mica amb el tema pròrrogues. Llavors, simplement a títol d'esquema general, ja sabeu que d'una banda tenim les meses de concertació, amb els seus possibles complements. Ara estem en ple moment àlgid d'execució de les meses de concertació inicials del mandat. D'altra banda, els catàlegs anuals de serveis, que en principi fins a la data són anuals, sens perjudici que com a possibilitat pro futuro, no, seria possible de plantejar-los amb caràcter bianual o fins i tot amb una altra periodificació. I d'altra banda, els programes complementaris. Els programes complementaris, ja sabeu que hi ha una diversitat enorme, no? Que ha anat creixent de forma exponencial en relació a diverses realitats materials i que alhora també ha crescut en les seves dotacions econòmiques. Aquesta triple tipologia d'instruments del pla xarxa de governs locals, no? D'aquesta tipologia d'instruments de cooperació, té respectivament diverses línies de reforma, no? Que ja s'estan apuntant i que molts de vosaltres, no? Sobretot els operadors jurídics, no? I també els electes, doncs heu anat apuntant, en el sentit d'una banda les meses de concertació, a efectes d'ampliar bàsicament els criteris d'atorgament dels recursos que es donen, no? Perquè bàsicament són concessions directes, simplement establertes amb els seus criteris, però potser no amb uns criteris ni de concurrència ni tan sols de concurrència no competitiva, no? Les coses com són. D'altra banda, els catàlegs de serveis sí que els ajuts econòmics són de concurrència pura i dura, de forma que seria en aquest sentit l'instrument que està més endreçat dins del pla xarxa de governs locals, i bàsicament les dues grans línies de reforma del catàleg seria un ànim de comprendre d'una forma més àmplia tot el que és l'inventari, no? O tota la diversitat d'assistències tant econòmiques, tècniques i materials que presta la Diputació, perquè realment el catàleg comprèn bona part de les assistències que es presten, però ni molt menys les mateixes. Molts de vosaltres us haureu trobat que a l'hora d'interlocutar amb la Diputació heu de, bueno, has d'anar trucant a diversos serveis, oficines, per saber si es vehicula a través del catàleg, si és una carteta de la teva alcaldessa o alcalde, si, bueno, hi ha multitud de formes d'accedir, no, a determinats ajuts. Llavors, és aquest ànim de sistematització de l'oferta de cara al que són els nostres clients, que són vosaltres, no, els ajuntaments i consells comarcals, bàsicament, doncs, que és una de les altres línies de reforma, juntament amb la necessitat de donar més, de revitalitzar el sentit tècnic de la nostra assistència, com ara mateix estava comentant la secretària de Santa Eulàlia de Riuprimer. Realment aquest és l'assignatura pendent potser de la Diputació de Barcelona, en la qual, doncs, un bon exemple, no, de bona praxi seria el recurs set DIVA, però som conscients, i no costa res dir-ho, doncs, que molts cops com a corporació som un ens que es dedica a transferir recursos bàsicament econòmics, amb la mengua de, no, és a dir, amb les ineficiències que tot això comporta, no? I en aquest sentit segur que tots podríeu portar diversos exemples que heu patit dins de les vostres respectives institucions.
el catàleg de serveis també dir és com l'instrument més en boga, per aquests criteris de transparència i també i pel contingut tècnic que implica, versus el que seria la figura clàssica de les meses de concertació. I d'altra banda, els programes complementaris dins de la seva heterogeneïtat han tingut un creixement exponencial tant en la seva tipologia com en les seves dotacions a partir del mandat passat, i és així que ara, fent números grossos, no? I aquesta és una quantificació de finals d'aquest mes de setembre, el Pla Xarxa de Governs Locals, aquestes alçades de la pel·lícula, ja aniria a 833. La veritat és que avui he fet una consulta i ja hem arribat, o sigui, en aquests dies, o sigui, avui és dia 10, doncs hem arribat ja als 850 milions d'euros, que, com veieu, bàsicament es reparteixen o a través dels programes complementaris. Aquí teniu una recopilació de tots els que s'han aprovat al llarg del present mandat. També és a dir que justament demà s'aprova la segona edició del programa de millora de polígons amb 15 milions d'euros. Recordeu que l'any passat es va aprovar una primera convocatòria de 15 milions, era el primer cop que s'aprovava aquest programa. Demà teniu una segona reedició. I també, per exemple, acabem d'aprovar la suplementació de la línia 5 del programa de millora d'equipaments culturals, no? Programa que on s'ha partit d'un criteri estricte de concurrència i que, com bé, la veritat és que de vegades culturalment tots, no? Tant nosaltres però també de vegades, bueno, de vegades els ajuntaments no estem del tot acostumats, de vegades no? Hi ha gent que es queixava, no? De que no havia rebut cap ajut a través d'aquest programa, i realment, clar, el problema de la concurrència, no? És que implica que, bueno, si parteixes d'un barem estricte de caràcter tècnic de puntuació, doncs t'exposes a aquests resultats, no? Doncs ara s'ha suplementat, no? Amb 14 milions i mig, de forma que bé, també és una aprovació recent que heu viscut en aquests dies. I d'altra banda, doncs, les meses de concertació amb alguns ajuts suplementaris, que com sabeu es diuen complements, i que en aquest mandat el criteri prioritari de repartiment és la infradotació del municipi respecte de la mitjana del seu tram de població, doncs està ara mateix a 286 milions d'euros. Totes aquestes magnituds econòmiques ens donen una idea de la importància del que és el pla xarxa, però també és veritat que aquesta mateixa manca de sistematització que comentava respecte del catàleg podria dir-se del conjunt d'assistència també econòmica per part de la Diputació respecte del territori de la demarcació, perquè el cert és que la xarxa de governs locals és l'instrument preferent d'exercici de la competència de cooperació i assistència de la Diputació de Barcelona respecte als seus destinataris, però no és un instrument preferent, implica que no és l'exclusiu, de forma que si quantifiquem quin és el total de diners que s'han posat ja al territori en el que portem de mandat entre la xarxa i fora, a data d'avui ja podríem fer una quantificació de 1.100 milions d'euros. Quan, per exemple, el mandat passat pràcticament doncs arribava a aquesta mateixa quantitat justament als finals de mandat, de forma que seguim tenint una tendència incrementalista. No? Com que ja sabeu que tenim un problema d'execució en bona part d'aquestes transferències econòmiques, com ara apuntava respecte a les meses de concertació, és possible que donat la normativa estatal, no, amb els principis d'estabilitat, etc., totes aquestes restriccions pressupostàries de la normativa d'estabilitat pressupostària que marca l'Estat afecti a les possibles dotacions que es puguin posar que es puguin posar a disposició dels ens locals, i llavors afecta la possibilitat de pròrrogues de bona part d'aquests ajuts, perquè per exemple en aquest mandat el cert és que els nivells de formalització i de justificació la veritat és que estan, bueno, no vull dir sota mínims, però la veritat és que és un pèl preocupant. Llavors jo sempre que em truqueu els secretaris i secretàries, doncs animo a tothom, executeu, intenteu, sempre evidentment no depèn de la voluntat d'un mateix ens, hi ha multitud de factors, de tot índole, sobretot bàsicament lligades a la contractació, no? A la manca fins i tot de personal adequat de vegades per endegar un determinat expedient. Aquest és un problema crònic, no? dels municipis de reduïda dimensió, però sí que faig aquest advertiment com a tècnica, no? Perquè segur que uns d'una manera o una altra teniu problemes d'aquest tipus. No vull desbarrar ja amb aquí sembla que vinga a parlar del meu llibre, però simplement aquests són els principis informadors de la xarxa, no vull estendre en aquest sentit, ja sabeu quina és la normativa bàsica, les instruccions de gestió de meses de concertació d'una banda, després el règim del catàleg, a més de la normativa específica aprovada respecte dels
Set Diva i publicada al Butlletí Oficial de la Província d'1 d'octubre, allà teniu tot el dictamen aprovat per la Junta de Govern, doncs el cert és que també regeix per la normativa mare del règim del Catàleg de Serveis 2018 aprovat a la Junta de Govern del mes de desembre del 2017. Com abans apuntava el coordinador general, el Xavier Forcadell, doncs ara ja estem preparant el Catàleg de Serveis 2019, que més o menys doncs, tindrà aquestes mateixes dates d'aprovació i els terminis d'execució a què tots esteu acostumats. D'altra banda, no cal oblidar la perspectiva de qualitat del Catàleg de Serveis, no? Que també es concreta a la Set Diva en un compromís de qualitat i que ve lligat a la consideració del catàleg com a carta de serveis, en la mesura que hi ha una sèrie de compromisos de la corporació respecte de vosaltres, la qual cosa ve lligada alhora amb el cúmul d'enquestes, no? Que sobretot els tècnics i secretaris i secretàries d'ajuntaments heu d'emplenar cada cop que tramiteu un recurs del catàleg. No? És a dir, la vostra paciència infinita, no? D'emplenar multitud d'enquestes, però la veritat és que tenen un sentit, perquè és per copsar les vostres opinions a l'hora de dissenyar l'oferta de la corporació. Quan el catàleg, grosso modo, no? Destacar que malgrat el que podria semblar, el gran pes el tenen els recursos de caràcter tècnic, no? Que aquí, com veieu, representa el 48% de l'oferta del catàleg 2018, i si bé tothom espera el mes d'abril la resolució dels ajuts econòmics del catàleg de serveis, no? Que és com cada any, ja esteu acostumats a aquest cicle de gestió, doncs realment només representa el 33%. Mentre que els recursos materials, no? Tot i que de vegades és difusa la distinció entre recurs material i recurs tècnic, doncs només representa un 19% respecte del total de l'oferta. En aquest sentit, no? Conscient que aquí l'audiència bàsicament sou municipis de menys de 5.000 habitants, els potencials destinataris del recurs Set Diva, no? Són en concret, com abans apuntava el Joan, 181 municipis, i considerant aquesta tipologia de municipis, doncs aquest seria el nombre de recursos al que podrien optar dins del Catàleg de Serveis 2018. També dir que si considerem les darreres anualitats del catàleg, s'han incrementat en el període 2015-2018 el nombre de recursos en 46 recursos, el qual representa un increment del 22%, de forma que no sempre és que s'incorporin recursos ex novo, sinó que simplement recursos que ja prestava la Diputació fora del catàleg, doncs s'incorporen el mateix, de forma que tampoc no s'ha de perdre de vista aquesta perspectiva. Més enllà del nombre de recursos, també hi ha la perspectiva de caire econòmic. En aquest sentit, el catàleg encara vigent té una dotació total de 67 milions d'euros, no? I veieu que aquí hi ha un increment considerable, i en aquest darrer període, el 2015-2018, s'ha incrementat en un 24%. Entrant ja en el que és el veritable objecte de la meva ponència, ara sí, Joan, em disculparàs, doncs entrem al que és la tramitació tant del recurs Set Diva en concret com de qualsevol altre recurs del catàleg. Podem distingir entre una perspectiva externa, sense necessitat d'entrar a l'accés restringit, com d'altra banda dins de l'accés restringit que tots teniu, no? I que bueno, aquestes alçades de la pel·lícula teniu hipertramitat a través del vostre referent Buts de la vostra corporació. Dins del cercador de recursos podeu trobar el recurs Set Diva, i per trobar-lo simplement podeu utilitzar o bé la paraula clau o bé la tipologia de recurs que enfoqui des de desenvolupament i manteniment de sistemes d'informació i gestió, o bé per unitat prestadora, que en aquest cas és el Gabinet d'Innovació Digital. De vegades la forma més ràpida de trobar aquests recursos és, tot i que és una mica rupestre, posar al Google, no? Diva, Set Diva, i clar, llavors sí que vas directe a les condicions de concertació, que és en definitiva que és la informació que està penjada, no? I que bàsicament ha exposat abans el Joan, no? Destacar sobretot que el període de sol·licituds s'obrirà el dia 15 d'octubre, no? I es tanca el 15 de novembre. Destacar també que és un període típic, no? És a dir, la veritat és que és la primera experiència que tenim fins a la data d'incorporació d'un nou recurs durant la vigència d'un determinat catàleg, no? És a dir, i potser aquesta és una tendència a potenciar en la mesura de dotar de més flexibilitat l'oferta corporativa, perquè la veritat no sempre es pot planificar
on es pot planificar per part de les agències de la Diputació, quina serà l'oferta, sobretot quan, per exemple, com em discutien no, alguns companys en aquests dies, encara no saben a sense certa quin serà el pressupost que tindran. No? Llavors, com que estem tots en època de restriccions, doncs és possible que durant el curs del 19, i a més que és un any no, de canvi de corporacions, i també doncs, existirà una nova corporació, no? També la Diputació, doncs és possible que hi hagi canvis també de l'oferta de recursos. No? Llavors és una tendència que ha iniciat també el recurset IVA. Dins dels tràmits de la xarxa de governs locals, tota la seu electrònica de la Diputació de Barcelona podeu trobar tant el català que en sí, el compendi, com el cercador. Ja sabeu tota la multitud d'instruments que hi ha, el cercador del català que mida, tot el manual d'ajuda que us pot ser d'utilitat. I bé, dins de la fitxa de sol·licitud de recursos teniu l'accés directe al PMT, que és dins de l'accés restringit, i simplement aquí el que heu de fer és accedir a les convocatòries actives. A partir del dia 15 disposareu ja de l'accés al recurs 7 d'IVA i és molt important omplir la sol·licitud, com que ja sabeu, pot ser presentada tant per l'alcaldessa o alcalde com per la secretària i secretari. I d'altra banda, és importantíssim que aquesta sol·licitud vingui adjunta i vingui inclosa al formulari associat. Aquest formulari té un contingut breu, bastant succinta, però que és fonamental per tal que el Gabinet d'Innovació Digital pugui establir les prioritzacions que abans han comentat. No? En aquest sentit, si mai es troba un defecte formal, com sempre, no? Es té l'obligació per part de la Diputació de requerir-vos d'esmena i que vosaltres complimenteu aquest tràmit a través del PMT en un termini de 7 dies. O sigui, la mecànica en aquest sentit és absolutament habitual. I clar, com a dades bàsiques del que és el formulari annex, que aquest sí que ha de venir certificat per la secretària o secretari, bàsicament és referir, doncs, si el secretari o secretària és d'un altre ens també, per tal de realitzar aquests grups en conjunt que apuntava el Joan, o si ja té implementada la metodologia ICET, i d'altra banda, o si bé està utilitzant una altra solució per a la gestió d'expedients electrònics, i si té una solució de registre. No? Són unes primeres dades d'un municipi que permeten copsar quina és la situació del potencial destinatari d'aquest recurs. Donat el marc legal d'aquesta prestació d'assistència, abans s'apuntava doncs, que la Diputació té l'obligació de prestar-la, de forma que és un cas un pèl peculiar, no? És a dir, tots esteu sempre pendents doncs, de si pot haver un atorgament o una denegació. Clar, en aquest cas, no seré jo aquí, vinga, aquí només a explicar-vos com es sol·licita, realment el que és fonamental aquí és recabar el decret d'atorgament, on ja s'establiran les condicions, però al principi, pel que entenc, no, hi ha voluntat de donar la màxima cobertura possible. La peculiaritat d'aquest recurs, respecte d'altres, és que és un recurs de prestació continuada. De forma que, per exemple, ara que pràcticament està a punt d'aprovar-se el catàleg de serveis 2019, d'aquí a que entri en vigor, no? Clar, tots aquells municipis que hagueu, que formuleu la vostra sol·licitud en aquest període i que rebeu un decret confirmant l'atorgament de la mateixa, doncs en principi no hauríeu de tornar a presentar una sol·licitud l'any vinent. És a dir, si esteu hi ha d'altres recursos de prestació continuada, per exemple, en temes de salut pública, no sé si els coneixeu, és a dir, no cal, en aquests casos, no cal presentar una petició cada any, perquè sempre t'has de tenir el que digui la literalitat del decret de concessió del recurs, que normalment, tot i que evidentment depèn de la voluntat del centre gestor, jo no sóc aquí qui ho estableix, però normalment s'estableix, per exemple, estic pensant en els casos d'anàlisi no, d'aquesta prestació de serveis de salut pública per temes d'aigua. Alguns municipis et presten l'assistència per 4 anys després prorrogables, etc. Però bueno, que la concreció evidentment dependrà doncs, del grau d'èxit no, del període de la fase de sol·licituds. No? Llavors, un cop tingueu aquest decret, realment no heu de tornar a realitzar tot aquest tràmit. No? Llavors, això us descarrega de càrrega administrativa i alhora també el centre gestor. I d'això, per part meva, res més. Gràcies.